Cobles fetes en lleó del gloriós Sant Jordi, un anònim del segle XV. Entre els cavallers insignes, puig que sou tan valerós, dir vull los grans actes dignes de vos, Jordi gloriós. Cavaller fos fidelíssim del gran rei de Paraís i servent d'aquell digníssim, puig de cor tant lo servís, car en tots los vostres actes mai d'aquell vos oblidàs, servant sempre la fe i pactes que en est món vos li prestàs. Actes fes molt gloriosos i tan grans que no es pot dir, imitant els virtuosos qui desitgen Déu servir. I fes tal cavalleries que jamés foreu sobrat, d'on restau per moltes vies cavaller molt nomenat. La divisa que vos fèieu en les armes i escut fon la creu en què vos creieu, amb la qual mai fos vençut. I així els inimics visibles foren tots sobrats per vos, i molt més los invisibles, amb senyal tan gloriós. Actes fies de meravella i a Jesús molt gran servei, defensant una donzella, filla d'un insigne rei, quan per vos fou deslliurada d'un drac molt fer, cruel, qui tenia subjugada cascun jorn la gent infel. Aquell rei, ben ja de lliure a sa filla de la mort, la qual vos féreu reviure defensant-la del drac fort, perquè vos, humil, rebésseu premi gran de cavaller, suplicàveu que prenguésseu a sa filla per muller. Vos, benigne, responguéreu al gran rei discretament, dient que per pus no hi éreu, sinó per salvar la gent, i que, si aquell volia creure en lo fill de Déu, pos lo drac no li nouria, ni a tot lo poble seu. Vent lo rei lo gran misteri que obràs tan excel·lent, ell i tot lo seu imperi, tots cregueren fermament en Jesús, Salvador nostre, deixant la llei dels pagans, fent-se tots, per medi vostre, fidelíssims cristians. Tots los pobles instruïeu, reformant llur viure trist, per lo zel que vos teníeu de la fe de Jesucrist. I per quan vos desitjàveu la salvació d'aquells que cascun jorn los informaveu, donant-los per fets consells. Dacià, ven cascun dia que pel món universal vostra fama s'estenia per ser vos cavaller tal, treballar per fer-vos prendre i portar davant d'aquell, desitjant amb vos contendre de la fe amb son consell. Les disputes que passaren entre vos i el Dacià, de Jesús la fe provaren, d'on aquell vençut restà, car los déus d'aquell caigueren tots en terra trossejats, i així ell i tots clar veren que per vos foren sobrats. Obres fes de meravelles i miracles excel·lents, emprenent justes querelles contra los infels descrents. I així fes vera milícia, defenent la santa fe, servant sempre l'amicícia del Senyor que el món sosté. Amb molt gran melanconia, Dacià, emperador, ben que vèncer no us podia, amb amenaces de terror, amb turments de molta pena, vostre cors feu turmentar, fent-vos batre fort l'esquena i lo cors per mig serrar. Havent-vos fet així batre per los seus cruels servents, no us volgué ja pus combatre d'amenaces ni turments. Ans, tenint-ho a injúria, no poder-vos mai sobrar, sens mercè, amb molta fúria, manà fer-vos escapçar.
après de tan gran victòria, la qual vos morir negués, qui pot dir aquella glòria que en lo cel vos, sant, rebés, quan lo fill de Déu benigne, Déu i home verdader, vos donà lo pris condigne, segons vostre gran valer. Doncs puig fóreu tan insigne i tan noble cavaller, defensau-nos del maligne i del seu maleït poder. Heu escoltat cobles fetes en llaor del gloriós Sant Jordi, un anònim del segle XV.